Mohamed Saleh, que es mira a les companyes Agalia Brahim i Natsiha Bakri a l'Ajuntament. Els tres nens saharauis passen aquest estiu a Viladecans fins a principis de setembre. De la mà de l'associació Viladecans pel Sàhara, tres famílies de la ciutat que els acullen a casa seva per evitar aquests mesos de forta calor al desert. A l'Ajuntament se'ls ha lliurat una bossa de regals, mentre que ells han donat un llibre del Sàhara a l'alcalde però és molt important mantenir aquesta col·laboració, aquest suport i sobretot amb aquests nens que tenen unes circumstàncies difícils a la seva vida en el desert, el poder passar uns dies entre nosaltres, el poder aprofitar també per fer revisions mèdiques, per fer-li una certa atenció i una certa cura i evident també per, per mostrar la solidaritat i la comprensió de la gent de Viladecans. Els serveis per sortir del... perquè allà en aquesta època fa molta calor, per fer-los revisions mèdiques, revisions dentals i per passar-s'ho bé amb, aquí amb els nens d'aquí i conèixer una altra, una altra cultura i, i nosaltres també coneixem una mica més amb ells. A tot això, els tres infants participen a diferents activitats de la ciutat, com ara el casal d'estiu de l'escola Àngela Roca, on s'ho passen d'allò més bé. Me voy al casal cada mañana y después me vuelvo a las dos así y tengo que ir a casa y después tengo que ir a las 8 así, al parque, y así. Per a l'idioma són molt listos, aprenen de seguida, i s'adapten se de seguida a les famílies, no tenen cap problema. És com un home de casa. Un cop donada la benvinguda als tres nens saharauis, s'ha fet la fotografia per al record, i tot seguit han pogut gaudir d'un bereny amb les famílies d'acollida dins de l'edifici consistorial, amb un càlid acomiadament.